Anem a la Creu de Santos. Què passa, surenyos? Jordi a l'habla. Estic parlant per damunt del vídeo, és a dir, això ho estic fent en edició, però només comentar-vos una miqueta sobre el que va el vídeo, ja que, bueno, a cert personatge se li han borrat els vídeos de presentació que vam gravar. Però bueno, va, jo i Marc i un amic que es diu Roger vam decidir anar a la Creu de Santos, que és el punt més alt de la serra de Cardó-Boix, i gravar-ho per a, bueno, si vos interessava i veure com és la ruta més o menys i parlar-vos de l'experiència i veure el que podeu trobar dalt. Jo trobo que és un vídeo molt xulo, és a dir que si vos quedeu, xalareu. Bueno, ara mateix esteu veient imatges de com estem anant a Rasquera. Des de Rasquera s'agafa una altra pista, o bueno, una carretera vaga que porta al balneari de Cardó, que és d'on se comença la ruta. La ruta és de dificultat mitja, diria jo, és a dir, que no cal que sigueu molt experts per a fer-la. Nosaltres, a ritme no molt lento, no molt ràpid, la vam fer en 3/4 d'hora, 1 hora. De desnivell hi ha potser uns 300 metres o alguna cosa així. El terreno és una miqueta pedregós, però trobo que ho és bueno, sí, és bastant menys pedregós que els ports. I no res, ara quan arribarem a Rasquera, més concretament al balneari de Cardó, jo i Marc vos parlarem sobre el que fem, on anem i el que podeu trobar una miqueta. I, com no, espereu-vos fins al final, perquè dalt de tot veureu les vistes i farem una mica el gaita, que és l'únic que sabem fer nosaltres dos. Així que gràcies per mirar-nos i a xalar, me cago en Déu. Bueno, Molt bé, tothom! Sigueu... No, Seu talles. hem entrat per la pista que us hem ensenyat. Ara farem una parada aquí, que arribarem a una ermita, que n'hi ha moltes per aquí, Cardó. I després seguirem per aquesta pista Sí, hasta... si el càmera vol girar. Sí, si el càmera vol girar. Seguirem per aquesta pista, molt bé. per anar a la ruta de veritat, per anar a la Creu de Santos. Anirem tirant, vale? Ara arribarem d'allà i us ensenyarem com és l'ermita i pim-pam. Let's go, vamos, Hype Beasts.
Aquesta creu és la no original. L'original és la creu de Xerta. Joder, aquí no compito, bro. Ya ves, Tete. Bueno, como habéis visto, hemos llegado a la cima. Allí están los portes de Caro. Los portes. Sí, los portes de Caro. ¿Está grabando? Sí. Vale, luego hemos visto una cabrita o algo así. Y nada, y ahora vamos a bajar un poco ¿Eso así. dónde sale la leche? Dicen en el colegio. ¿Qué leche? decían. La leche sale de los briques. Total, que ahora vamos a bajar ya, vamos a coger el buga y nos vamos a ir para la ciudad porque esto ya no lo soporto, ¿me entiendes? Acá con la baby ya ahora. Sí, con la Rechi. Con la leche. Venga, nos vemos, ¿eh? Ens mojamos, nene. Però si veniu aquí cap vegada, sapiguéssiu que aquí, en teoria, hi ha aigua de pluja. Anem a fer un unboxing de l'aigua de pluja. És tòxica, no vingui segur. Podeu veure, aquí dins, doncs, bueno, hi ha un clot, un poal, i ara procedirem a l'extracció de l'aigua de pluja. Fa una mica de soroll, però bueno. I ara... Pues sí, efectivament, és aigua. Sí, és aigua. I ja estaria l'unboxing. Dadle like. Uau! Jo pensava que això sortia dels grifos, tio. És que aquí estem a un altre nivell. Vale. Llavors això ho utilitzeu també per beure i fa tot aquest? Sí, això no està tractat, saps? Però... Tractat, no està tractat! No, Tito, però és més bona que l'aigua de Barcelona. No, impossible. Com que impossible? Impossible perquè baixa del Montserrat. Del Montserrat, allò està més sec que el cul de la meva àvia, saps? Però aquesta aigua segur que t'intoxiques i tal, no? A veure, no està tractada, però... No té és cloro. de la pluja, No aquí té no hi ha cloro. pluja àcida, No saps té o no cloro. saps? Mare de Déu. Bueno, gent, no res. Esperem que haguéssiu xalat en nom meu i de Marc i de tot el grup. I sobretot també que us animéssiu, joder, a fer la ruta i en companyia, perquè encara es xala més. Si aneu, feu-nos-ho sapiguer. Si teniu dubtes, també. I no res, doneu-nos suport com poguéssiu. Recordeu que intentem fer el que podem ara que estem estudiant. I bueno, tota mostra s'agraeix, així que mos veiem, cabeçons.